Hace frío en Rússia. Què dius ara, mira? Hòstia, jo després de llegir aquest llibre, que d'una part de la història que a mi em va agafar jove, diguem, aquests anys, 6 anys que canviaron el mundo, de l'Hélène Carrère d'Encausure, d'Ariel, m'ha agradat molt repassar els personatges de la història d'aquest canvi, que en aquell moment jo no n'era conscient i que realment era al final d'una època i al principi d'una altra, o no. Bueno, aquí es veu la diferència d'edat. Per mi és un llibre molt ben fet, molt ben escrit, que flueix enormement, és periodístic. Sí. En aquest sentit està molt bé, però diguem que a mi, que ho vaig viure bastant, no ho vaig seguir dia a dia, però ho vaig viure bastant i ho vaig seguir bastant, no m'ha apassionat tant el llibre. Al moment sí que em va apassionar. Jo és que, clar, jo trobo que tot aquest, el llibre es planteja com un seguit de fets, pam, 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 pam. És que va pam, ser un pam, seguit de fets. Des de que Gorbachev més o menys arriba, o sigui, planteja els quatre antecessors de Gorbachev que van anar morint pam, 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 perquè eren tal, i al final diuen, posem un jove que ja tocava. I el posen, i llavors comença el canvi. Primer, que no sabíem qui era ella. Això és un part. Però és important. No, és un exòtic. Sí, que és important. És un exòtic. Va, però... sí, perquè pren una posició que després l'entens. I això, comença a dir, i clar, al final tu quedes amb el Gorbachev i el Yeltsin, que són els dos personatges que ella vol salvar en tota aquesta història. Mm. Penso que ha fet el llibre per salvar Gorbachev i sobretot per salvar Yeltsin en el món occidental. Sí, perquè Gorbachev ja estava salvat, però Yeltsin no. I el salva perquè ella defensa que el que va fer Yeltsin està bé i era necessari. I va fer-ho bastant bé per lo que era la situació. I això, i al voltant d'ells dos circulen un munt de noms i de comitès i de politburós i de soviets suprems. Tots aquests no van durar, allò era... Però la quantitat de... Veus com era allò? I el simplificat que ho tenim aquí, que era la Unió Soviètica i no, allà hi havia estructures, superestructures i encara més estructures i el partit en paral·lel amb l'estructura i tot això. I a mi això m'ha interessat perquè vas passant pàgines perquè flueix, el que dius tu flueix, tot i tenir una bibliografia al final que denota una mica és periodista però té un punt d'historiadora i la veritat és que el llibre va omplint-te de moltes dades que no se't queden però sí que vas agafant el to de com anava allò. Sí. I explica això, la velocitat impressionant que van agafant, que és això, l'aigua amb represa durant anys i anys i anys i de sobte es comença a trencar la presa i l'aigua surt i no hi ha ningú que la pari. I per tant, així com a mi m'ha agradat molt, per això el vull recomanar a la gent que té nocions del que va passar, però vull conèixer com va passar allò sense entrar en un llibre d'història profunda. No ho és, però en aquest sentit està bé. Tens raó tu en què ella fa això perquè és russa, d'orígens. En aquest sentit sí que l'anècdota és important. O sigui, les seves arrels es noten amb la passió que toca el tema. I el podem lligar llavors amb el Limonov famós que tenim aquí des de fa 5 anys. També recomanable. També recomanable.